direto. Exato. As juras responderem. Digam se algo pede a boca ou se algo não achamos. Se não é, se repetir. Ou não, però vull dir que si tant t'enganxes una pregunta de vegades que passa, ja dic perdona, tu tornes a fer i ja està. Que això a la ràdio us hi passa a tots. Sí. Això què vol dir, que si se repetís tindré cara a setembre? Sí. No. Hola, bona tarda. Estem a l'Ajuntament de Jesús on aquest mes de novembre hem pogut gaudir d'una exposició sobre els dibuixos dels contes de Muniato, realitzats per la seva autora Esther Besolier. Ella no ens pot acompanyar, però sí, molt amablement comptem amb la presència de l'Olga Besolier, l'escriptora, i Eusebi Morcillo, més conegut per tots nosaltres com Muniato, el nostre pallasso. Hola a tots dos, som Òscar i Nerea, els encarregats de dur a terme l'entrevista. Després de les presentacions, coneguem una mica més els protagonistes d'avui. Eusebi, ens permets que et diguem Muniato, no? Per què pallasso? Què et va inspirar? Quin és el camí a seguir per ser pallasso? Bueno, mira, a mi sempre de minudet i tot això, pues, jo mirava la tele i llavors ens fem els pallassos de la tele, que nosaltres no els heu conegut, i m'agradaven molt. I sempre de minudet m'agradava molt fer riure i tot, i em va agradar molt el teatre. I vaig dir, mira, això m'agrada molt, a veure si em puc dedicar a això, i mira, aquí estic. Doncs molt bé. Sabem que ets un pallasso conegut a les Terres de l'Ebre. Només actues a les nostres terres o també fas espectacles en altres llocs? No, a part de les Terres de l'Ebre, doncs també a nivell de província, surt per quasi tota la província de Tarragona, també no, surt de Barcelona, també per la zona del Terol, nord de Castelló, i alguna sortida esporàdica que he fet por ahí, perquè vaig anar en una ONG, vaig estar hasta Guinea-Bissau, hasta el centre d'Àfrica, quasi, vaig anar i després també en un grup d'animació, en uns companys, també he estat pel nord, pel País Basc, per Burgos, León i per molts de llocs. Vale. Què sents a l'escenari? Ens pots dir algunes de les teves sensacions de quan actues? Són diferents segons el públic al qui van dirigides? I tant. Els públics, cada vegada te pot trobar un públic i a vegades el mateix públic, depèn en quina hora te'l trobes, és diferent o no diferent. Sí. Moltes vegades vas actuar a festes majors i pues, actues per dematí. Per dematí hi ha un ambient. Després actues a una festa després de dinar. Després de dinar pues, la gent ja va més de festeta i tot això, hi ha un altre ambient. I si actues per la nit, hi ha un altre tipus d'ambient. I a cada moment tu has de saber captar i estar al ritme i al nivell que està la gent en aquell moment. I és la sensació que et porta la gent la que t'ajuda a tu a fer l'espectacle. És fàcil o complicat fer riure a les persones? Sembla fàcil fer riure. No és fàcil. Fer riure no és fàcil. Fer. I més als minudets, perquè els minudets, els xiquets minudets de fins als 5 anyets, tenen una cosa, que si una cosa no els agrada, ells se'n van i ho deixen anar, o poden, no els agrada. En canvi, un gran, a vegades pot ser que el gran este t'ha contractat a tu per actuar i llavors ells se'n riu perquè ha de quedar bé, perquè allò, som jo que vull pagar, No, ells t'enganyen. Però els minudets no t'enganyen. Si un minudet s'avorrix i se'n va, és que allò no li agrada. I fer riure els minudets és molt difícil. I els grans, doncs, també, però ja entren diferents coses en els grans. D'on surt el nom de Muniato? Mira, doncs Muniato va ser un dia així que m'han preguntat, escolta, perquè jo abans estava en un duet de pallassos, aquí a Jesús, també, amb el meu amic Vicent Vizcarro, que teníem un duet Guau Permanent. I llavors, doncs, ens vam separar, ell se ho va deixar, i tot, i jo vaig continuar fent-ho. I em va dir, escolta, en quin nom t'anunciem? Que anava a actuar jo tot sol. I jo em pensava, dic, mira, he de buscar un nom que soni bé en un munt d'idiomes i en un munt de llengües i que sigui del terreno. I mira, se va ocorrer ficar Muniato. Li vaig ficar una T de més, el nom, Muniato, i ja està, i el meu nom. Molt bé. Et deixem descansar una estona. Moltes gràcies!